fàcil que és regnar en aquest desert. Contarem estrelles, renegarem del temps passat, jurarem en va, ens deixarem de saludar i veurem per a oblidar, parlarem per no callar. Que fàcil que és fingir i aprendre a dir que sí en aquest món tan cruel, i com costa acceptar i aprendre a oblidar. Que fàcil que és regnar en aquest desert. Contarem estrelles, renegarem del temps passat, jurarem en va, ens deixarem de saludar i veurem per a oblidar, parlarem per no callar. Estem en un moment en què, anecdòticament, el centre perd influència en favor de la perifèria. I nosaltres som perifèria geogràfica, i això ens dona una oportunitat brillant per a que el Deltebre esdevingui capital mundial. Almenys 15 dies, però ens dona una projecció exterior i mediàtica que no tenim en cap altra potencialitat, que vinguen 35 nacionalitats diferents de ballarins d'arreu del món aquí a innovar, a crear, i que això dona una imatge que som referència internacional i mundial i que moltes de les expectatives de molts ballarins es concentren aquí del Deltebre. Això ens dona una potencialitat que no podem deixar escapar, perquè és una oportunitat única. Les 150 places dels participants és algo que ja no és nou, ja fa 3 anys que estan venint 150 persones, és la capacitat que nosaltres podem tindre, però que tinguéssim, per exemple, 500 places en llista d'espera en un període de 2 o 3 setmanes, això sí que ha sigut nou. No només això, sinó també la manera en què la veu ha corregut. M'agrada la forma en què tot això ha passat. Que ha sigut la veu de la mateixa gent que va viure l'experiència per primera vegada, i estos han anat corrent la veu cap a altra gent, estos altra gent, i així s'ha anat repartint l'experiència per les orelles de la gent. Això suposa un boom, a un poble en què culturalment s'ha fet molt, però que hem estat molts anys parats, que arriba de sobte un taller de dansa i que després es converteixi en festival. Això comporta el seu procés d'assimilació, ja et dic, en una cultura en què som bastant reacis i conservadors, i el que volem és conservar el que tenim i innovar al mínim. L'impacte social en un primer moment va ser negatiu, perquè la gent simplement no entenia. Veia el grup de ballarins com uns intrusos, com una gent que què fan aquí, què està passant. Aquesta major participació ha fet que això se trenque i que a poc la gent se vagi arrambant, perquè hi ha com una barrera invisible que no es veu, però que existeix. I el centre cívic i pels voltants, on estava la ciutat enclave, hi havia com una barrera que la gent no volia travessar. La ciutadania del Deltebre ja no veu Deltebre Dansa com uns ballarins que arriben a Deltebre i que ocupen uns espais que són propis, sinó que veuen l'oportunitat que aquesta gent vingui aquí, obrir les portes del nostre municipi i, per tant, acostat, però quan expliqui les virtuts, quan expliqui les potencialitats i quan expliqui, sobretot, allò que Deltebre pot arribar a ser si segueix en aquesta direcció, hi ha molta gent que, òbviament, fent l'ús de la raó, veuen que aquesta és una oportunitat que no podem deixar escapar. Anar a veure a un teatre durant una hora, pagar un tíquet, veure una cosa durant una hora i marxar,
És interessant, és un punt de trobada que dura un cert temps, bastant curt, i te'n vas. És intens, però relativament intens. M'agrada la idea de que aquestes coses vagin una mica més cap allà. M'agrada que l'experiència artística no quedi en algo elitista, només per a certa gent i punt. M'agrada que el que està passant al festival i la idea de la ciutat efímera sigui una experiència que dure 2 setmanes. Venen aquí a trobar-se un lloc molt únic, com és el del Tebre, el Delta de l'Ebre, aquestes terres d'aquí. La gent que hi viu aquí, que no és la típica que te trobaries en una gran ciutat, és diferent. M'agrada que tot i viure a les tendes de campanya, de menjar en col·lectiu als menjadors, de que la calor, els mosquits, la suor, la festa, les classes, tot això fa un esdeveniment, fa per a mi un espectacle que dura 2 setmanes. Més que un espectacle és una experiència, una ciutat efímera que apareix el dia 2 de juliol i acaba el dia 15. No hi ha res, apareix tot, se viu intensament, desapareix. Uma grande proximidade entre as pessoas e uma grande vontade das pessoas de se conhecerem, de partilharem, de dançarem juntas. Em muito pouco tempo fazem muitos amigos. É um ambiente muito convivial, ¿no es? Primero nos empezamos conociendo en las clases, ya que nos conocemos primero por el cuerpo, el contacto, ¿no?, que tenemos a través del movimiento. Y creo que eso se va transformando a un segundo nivel ya en lo social, vernos todos los días, ya se va creando como una familia. Y es algo muy bonito porque como viene mucha gente de diferentes partes, pues nos hace América y el mundo un poquito más cerca. Não são só bailarinos, não são só artistas circenses, mas é essa curiosidade artística que traz as pessoas juntas, assim. It's a place for people to see new doors, you know, different doors, and because from each other, like from fellow artists, like they see a friend who does a handstand and they want to learn from him, and they have this teachers who's doing this crazy stuff, they want to learn that, and so it's a really nice place for people to come with what they have, and from there they develop further with this idea, and also you see a kind of a family happening, you know. People come from different places, they get to know, and eventually you see a kind of a family, a Del Tebre family. Me parece fantástico tener a diferentes estudiantes de diferentes países compartiendo los sitios donde están las carpas, las tiendas de campaña, compartiendo los baños, compartiendo igual sexualmente, compartiendo las clases, compartiendo muchas cosas, donde se hace un intercambio muy profundo y a veces muy intenso, porque durante el día con todas las clases que toman y después los espectáculos en la noche, estás todo el día compartiendo tu vida. A mí eso me parece fantástico, una inyección de intercambio cultural, y el intercambio cultural es básico para todo lo que conocemos en las artes. Las artes que conocemos han aparecido todas por intercambios culturales. I think Roberto likes this idea, especially of us, the Slovaks, because we are kind of like community that we were sharing and still are sharing together something like from dancing, eating. So I think he also liked this ideology to bring something like this, to be like one family, as you said. The place is different, and especially it's not so easy to find workshops now in the more remote places, or where there is not such a big community or things happening. La gràcia del Festival del Tebre Dansa és la proximitat que viuen els artistes i
i els alumnes, ballarins professionals en la terra, en l'apropament que és el que també nosaltres, com a habitants d'aquí, hem d'aprofitar. Jo penso que això és un luxe. Aquí no parlem de grans equipaments culturals, no parlem de grans infraestructures, no les tenim. Però aquí crec que està la gràcia de la cosa, en què és tot molt més proper, tot molt més senzill, posem a disposició dels que venen de fora el que tenim i això fa que es creï un vincle entre artista o ballarí, alumne i públic molt estret, que s'acabi l'espectacle, que la gent se pugui quedar i parlar amb els artistes, parlar amb els ballarins, fer una cervesa, compartir un moment. En ells és positiu perquè coneixen, tenen l'oportunitat de conèixer la gent del poble, d'apropar-se, de conèixer el que és l'autenticitat i no la magnificència d'un escenari en què hi ha una distància, una barrera que a vegades no es pot trencar i això per al públic és fantàstic. Que el Roberto està fent amb el festival com una feina pedagògica en l'àmbit professional del món de la dansa contemporània, però paral·lelament està fent una labor social, en aquest cas es repercuteix directament a la gent, a la població del Deltebre, que és de començar a fer tradició, saps? És una inversió de futur. Tot el públic, cada any serà més gent, es correrà la veu, que ja ho saben ara, que l'any que ve i que hi ha espectacles, i això és superinteressant. Recordo que com a ballarina professional, treballant en grans companyies, espectacles que han girat molt i a teatres molt grans, amb molt de capacitat, molt de públic, molt d'aforo, i que després de l'actuació prenies una dutxa, sorties i ja no hi havia ningú. És que ni al bar, saps? O la gent no s'apropa, també, perquè es crea com una distància així de... una por d'apropar-se a l'artista. En canvi, això aquí es trenca, la gent que ve i que va, i tot això passa d'una manera molt natural. Y claro, eso es fantástico. Que creo que eso es lo que estamos buscando, como esa relación con el público, verlos, encontrarnos, y eso es lo que nos hace crecer, nos hace ser artistas. Cuando nos ven, cuando compartimos con las otras personas, es cuando realmente hacemos arte. Cuando bailo, no sé, me siento yo. Me siento que nadie me juzga, que nadie me siento yo misma, me siento a gusto con lo que hago y no pienso en nada más. Para mí cuando salgo al escenario es como libertad, porque puedo ser quien yo quiero ser. Sì, sto nervoso, però è bellissimo. Cioè, io vorrei passare tutta la mia vita sulla scena, su un palcoscenico, quindi per me perché è il massimo, posso essere veramente io, posso essere tutto. È quasi come se la vita quotidiana fosse un po' limitata. Hay tensión, hay todo, depende de lo que está actuando y de lo que está pasando en este momento. Pero es muy fuerte cuando siempre siente como una línea que pasa entre ti y el público y lo siente cuando la línea se rompe o la línea está tensa o la línea está así. Cuando no estoy nervioso antes del escenario, cuando no tengo esa ansiedad pre-escenario, ahí estoy no nervioso sino cagado. Ahí sí es verdad que pienso, coño, es que no siento nada. Ahí sí es verdad que estaría nervioso. Pero esa pre-nervios antes, esa pequeña ansiedad antes de la presentación, me parecen fantásticos cuando lo siento, porque es como una cosa que no sabes qué va a pasar, pero sin embargo vas a ir porque va a ser un viaje que en cierta forma, sea como sea, es un viaje experiencial y te va a llevar a otro sitio. Sono contento, sto a casa mia, è un posto che mi fa sentire tranquillo perché ormai ci sono stato tanto tempo sopra la palla e mi piace. Always when you are performing you are nervous. So, or not, it depends of the public. Sometimes I'm more stressed when I'm performing in Slovakia in front of my parents, my friends, than when I perform somewhere else that I don't know the public. But of course the nervosity is always there. Nos acostumbramos a tocarnos y, o sea que normalmente alguien que te toca así ya sería algo sexual y para nosotros es normal. Entonces que como a veces parece que el límite es muy
es muy sutil, porque a veces nos tocamos mucho y no pasa nada, pero de ahí a pasar algo es como mínimo. Y entonces también es algo que te da mucho, el hecho de poder estar en contacto con cuerpo, tener un contacto no solo así de hablar, distante, que me parece que, no sé, la sociedad de hoy, las personas son siempre más lejos. Y esto, me gusta mucho el hecho de poder tener un contacto también físico con las personas. Es una conexión mucho más allá para mí que la física o la sexual. Creo que hay cuerpos, porque no voy a decir sexo, no creo que tenga nada que ver con femenino o masculino. Hay simplemente cuerpos que uno se conecta. No lo sé cómo explicar, pero tú sientes la conexión y ya hay una forma de moverse igual y se siente que eres compatible con esa persona. Sí, sí que es complicado. Yo me da un poco de... No podría decir miedo porque no me da miedo, pero sí lo piensas porque además mi pareja no se dedica a la danza. Entonces lo piensas que cómo lo va a llevar también tu pareja, quizá no tanto por ti, quizá más por tu pareja. In some way I have two loves, yeah? One is my love, that is my girlfriend, and another love is dance. So when I'm performing or teaching and I'm very busy with the dance, I'm very happy to be with this love, you know. So, but when I don't dance, for a moment, I miss the other love. Ya de años aquí cambio un poco la mentalidad y disfruto de lo que tengo en cada momento. No pienso en lo que va a ser porque me he dado cuenta que cuando piensas en lo que va a ser, las cosas no funcionan. Tienes que dejarte llevar y lo que sea, que sea. Me personally, I know where my home is. I understood the first time I left, I understood that I know where my home is. Cuando hablo con la gente, mucho como le parece a un lado una cosa negativa, el hecho de viajar, de no tener un punto fijo. Esto es el encanto del circo también, el hecho de no acostumbrarse a nada, seguir aprendiendo, seguir a conocer, seguir a encontrar cosas que nunca hemos imaginado de ver, el lugar distinto. Y yo me moriría a hacer todos los días el mismo trabajo en el mismo lugar. Me sembla que després de moltes reflexions i treballar sobre el tema vaig arribar a la conclusió de que la llar no és un lloc físic. És allà on la gent te sents a gust, la gent que t'envolta. A vegades pot coincidir en el lloc físic on vas néixer, moltes vegades no. En el circo viajamos con caravan, viajamos con camiones, entonces tu casa te sigue, entonces siempre es en tu casa. Más claro, ahora voy a tener un hijo en diciembre y vale, cambia todo y siento que en cualquier año necesitaré de buscar un lugar más tranquilo y de buscar una situación más estable, ¿sabes? Les partides s'han retallat totes, els actes culturals també s'estan retallant, però s'ha vist també una oportunitat per a Deltebre en tots els sentits, a nivell cultural importantíssim, a nivell turístic i a nivell de que ens hem d'arriscar i hem d'apostar per alguna cosa i que ens hem de diferenciar en alguna cosa. Des de l'àrea de cultura és el plat fort de tot l'any, és el Festival Deltebre Dansa. Y ya ves cómo se hacen recortes en cosas tan importantes, da un poco de miedo, porque sí que es verdad que la cultura al final ya no solo es que haga más feliz a la gente, sino que también te da otra mentalidad, te hace no ser ignorante. Són gent que estan al poble, que consumeixen als bars del poble, que després fan una publicitat quan se'n van als seus països espectacular. Per al poble tot això és positiu. El que passa és que jo crec que no és tan important l'impacte econòmic a curt termini o immediat, que sí que ho és, perquè és un poble que cada vegada ens hem d'acostumar més a viure del turisme, d'un turisme sostenible, però del turisme, perquè és el nostre recurs més important. Però a part d'això, jo crec que l'impacte econòmic més gran està al futur, encara està per arribar, i és
l'impacte del futur és el nom que pugui tindre Deltebre com a capital de la dansa. Mundial, no ho sé. Nacional, sí, segur. I like it actually when we go and train at the gym and there are people from the area. They're going to swim or to lift some weights and stuff, and they're looking at us, you know. And I don't know, it's really funny. There are also some of them coming in the tent when we are training at the classes, and I see that they're really interested in that. You know, they look at it and they get really excited by seeing it. Me encanta cuando veo que hay cada performance, cada noche, que la gente, ya hay cada vez más personas del pueblo del Deltebre que van a ver el arte, lo que está pasando culturalmente. Y cuando la cultura llega a la mentalidad de un pueblo, crece de otra forma la cabeza. E eu estou muito confrontada com algo que me custa, é que há um grande fatalismo. Há um fatalismo cultural em que as pessoas se sentem impotentes de realizar aquilo que querem e de mudar as coisas. E eu acho que quanto mais a pessoa, por um lado, a pessoa usar a criatividade, ao mesmo tempo a pessoa tem que ser mais responsável pela sua vida. É um desafio muito grande. Para a mudança que se está a começar a emergir, é muito importante o trabalho artístico, porque as pessoas precisam de se escutar elas próprias, precisam de realizar os seus sonhos, precisam de dar a sua contribuição pessoal ao mundo e não estar sempre a fazer tudo numa forma limitada. De trabajar con el cuerpo es la cosa que más me gusta, porque de esto somos hechos, de esto somos y trabajamos con lo que tenemos. I mean, for sure, the profession, dancing or performing as a dancer, it's very much related to younger age. So I think that will have to transform. Per me la danza non è fare un gran Batman, è altro, capito? Quindi si troverà sempre il modo di esprimere qualcosa. E poi un corpo, anche con una difficoltà, è un corpo vero, quindi è un corpo bello per me, è interessante. No soy tan joven, pero sí soy joven internamente. Mi teoría es que yo pararé de bailar cuando mi cuerpo diga que no pueda más. We got used to thinking that the body grows old, and this grows old for us sometimes means incapable. But I don't think it's like that. The body becomes incapable because we stop using it. As long as you keep using it, the body, but always with respect towards it, the body keeps being in a good shape and being able to do things. Soy muy idealista en el sentido de que lo quiero hacer, bueno, hasta que el cuerpo no me deje. Y sin embargo, aunque el cuerpo ya no pueda, sé que todavía lo seguiré haciendo. Porque lo que llamo yo ahora danza es mucho más allá del cuerpo. ¿Sabes? Bueno, es un universo que no lo puedes parar aunque te mueras. Quan tens 40 anys fas el que et toca als 40, quan tens 60 te toca fer el que tens als 60. Però als 60 se pot ballar, i se pot ballar molt bé. Potser no faràs 3 piruetes, potser només manejaràs una mà, però la manera que ho faràs me sembla que se sentirà tota l'experiència i tot l'amor acumulat durant tota la vida. Me sembla que no hi ha edat per a la dansa. Me hace muy feliz bailar, entonces quería poder levantarme por las mañanas y decir, voy a hacer algo que me gusta. No levantarme ya con, pues como diciendo, uff, ya tengo que ir a trabajar. Mi mamá hace ballet clásico y mi hermana también. Y a mí siempre me gustaba jugar fútbol y otras cosas y decía que el ballet no era nunca para mí. Y mírame aquí haciendo 8 horas de danza todos los días. Mi papá tiene un pie izquierdo y mi mamá era una bailarina frustrada, así que yo era como que el sueño hecho realidad de que me gustara bailar. Bueno, la familia lo toma de diferentes maneras, no son personas tan seguidoras del arte, entonces fue un poco difícil. De mi generación, ser bailarín profesional, o sea, decir yo voy a ser bailarín, quiere decir que eras primero maricón o homosexual, segundo drogadicto o alcohólico, muy bohemio, una cosa negativa. Y después, tercero, no vas a tener nada de dinero. Bueno, todo lo que te he dicho, en cierta forma, es verdad. Consigues todo tipo de personas
en el baile, pero también los consigues en cualquier otra profesión. Pero siempre es como el miedo, pues, de la niña quiere ser artista, ¿no? Pero un poco pues la cabezonería de estar allí, de ver que tienes tanto interés, de aún pues estudiando otra carrera, estás estudiando por la mañana y por las tardes haciendo pues lo que te gusta más a nivel artístico, dicen, bueno, cuando a tanto empeño ponen algo será por algo concreto, de manera que ahora ya directamente me han dejado en paz. Mon pare em va dir, vale, endavant, però ell realment està pensant, si tu mai has donat un pas de ball, no has volgut ballar mai. Què vols fer ara, ballar? Para mi familia fue muy fuerte porque yo estaba estudiando ingeniería de la computación y en aquel tiempo era una de las carreras del futuro y el cuarto año lo dejé por la danza. Y para mi familia fue un choque y después fue más chocante cuando lo dejé por una cosa como la danza, donde no me va a dar nada de dinero. I es va esperar fins que jo acabés l'any i llavors em va vindre a veure i llavors va dir, hòstia, doncs tu sí que pots ballar. I told my father I want to be actor and director. She's, wow, what you want to be? My father, I want to be actor. No, you have to go to Russia or Ukraine to be engineer or doctor or lawyer as your brothers. Os meus pais sempre me deram muito apoio, mas a nível social sentia que era um pouco diferente. Naquela altura, hoje em dia toda a gente quer ser uma popstar, não? Toda a gente quer ir à televisão, fazer teatro, dança. Quando eu era mais nova, não era tão comum. If you want to go to dance, it's no way to man to dance. And girl, if girl at my society, I think if a girl want to go to dance, it's a big problem. A adrenalina é uma coisa que me faz sentir vivo e a corporalidade sempre foi uma coisa muito presente, assim. Eu sempre estive buscando coisas corporais. A situation of solidarity, you know, like helping each other. Like somebody is injured, you go and tell him, oh, come on, man, it's okay. Take the day off, rest a little, tomorrow you're gonna be fine. It's not so much like, you know, cold, competitive environment, no. La forma como la que he desarrollado mi vida es en un sistema horizontal, donde todos estamos en el mismo sitio. Si tengo que, como decía mucha gente, si tengo que subir más alto que los demás, tengo que montarme en los hombros de otros, lo que quiere decir que todavía dependo de la gente. Entonces, sí, me encanta estar en el mismo nivel de los estudiantes, me encanta presentarme enfrente de los estudiantes y decirles, les voy a traer cosas que ustedes no conocen, pero yo tampoco conozco la vida de ustedes. Entonces, ¿cómo podemos intercambiar eso? ¿Cómo puedo aprender de tu experiencia vivencial y tú de la mía? Y entonces, cuando aparece ese respeto entre los dos, yo aprendo de ti y tú aprendes de mí. Y entonces, ese tipo de interacción me gusta muchísimo. Que puedes verlo igual en lo que sería un socialismo de esos fantásticos, pero nunca se ha podido ver así. Es un tema muy común de lo difícil que le hace la compañía a los bailarines. Es igual lo económico, el gobierno, si da dinero, no da. O sea, cada quien tiene que hacer su forma de poder existir. Es bastante complicado, pero a todos nos ata. Nos ata la pasión y las ganas de estar en esto y las ganas de decir tantas cosas. Si no bailamos, no vivimos. Así que tenemos que vivir de la danza. La dansa és una professió. Se pot viure i se pot viure molt bé. El mateix te preguntaria si se pot viure de la enginyeria. És el mateix. Hi ha molta gent que ara mateix diria potser no, perquè la cosa està molt malament. Bueno, en la dansa pues, sempre hem estat malament, però sempre hem trobat les fórmules y les formas de fer-ho. Sí creo que se puede vivir, pero quizás en algunos momentos de tu vida, en esa trayectoria, como creo que es muy irregular generalmente, creo que en muchos casos tienes que compaginarla con otras actividades, tanto sea a nivel pues, pedagógico, de tener que enseñar o dar clase, que en algún caso que eso también puedes dedicarse a la danza de otra manera, como incluso pues, tener otro trabajo que te ayude a llegar a final de mes.
Aquest objectiu que es va marcar el festival d'obrir-se a la ciutadania i fer-se més participatiu i integrat a la població era oferir cursos per a que la gent participés. Cursos gratuïts i, a més, que van des de totes les edats, pot participar tothom, i cursos que també cada vegada es van ampliant més. És realment sorprenent la resposta. Els cursos participen 30, 40 i 50 persones, que això ja vol dir moltíssim. Al principi la gent era molt tímida i és un curs de dansa contemporània i venien 3 o 4 persones, 10 com a molt, els més atrevits del poble. Però ara veus que no, que l'edat s'ha ampliat de participació, vull dir, igual te venen crios menuts, que et ve gent molt gran i que la gent està entusiasmada i que hi participa i és una manera, evidentment, molt bona de conèixer el festival. Quan jo els proposo vindre cap aquí, quan jo els dic, mireu, estic fent aquest projecte, sabeu que no hi ha teatres, però ho fem amb molt d'amor, amb molt de carinyo, i volem fer aquest tipus de coses, em sembla que tothom ha captat el missatge. I això és el que em sento molt honorat, orgullós de que tots ells han acceptat, sabent que no hi ha infraestructures, no hi ha teatres, no són les millors condicions que podrien trobar en una altra ciutat, però sí que veuen que hi ha un bon projecte de futur, una visió de futur, hi ha una retrobada de gent, hi ha un nivell humà. És com fer-ho tot a escala humana, com retornar a fer uns passos cap a detrás per a recordar-nos del per què vam començar a ballar. El més bonic que hi ha a la vida és que una persona faci allò que li agrada. I quan una persona fa allò que li agrada, ho fa en sentiment i ho fa des de la convicció que allò que fa és la seva passió, és la seva vida i és el que transmeten els ballarins. Disciplina, entrega, passió i, sobretot, ètica i comportament, perquè realment són persones excel·lents que demostren civisme, que demostren una estima al territori, una estima a l'entorn que realment costa de veure la vida diària. Hi haurà un punt en què penso que igual serà una mica menys meu i una mica més del poble. És una cosa que tenia clar des del principi. Per això, a vegades, quan m'han dit si el festival és una activitat privada, jo els he dit sempre que no. Potser comença, té un inici privat, té un impuls que part d'una persona, com totes les coses a la vida parten d'algú, però que estan destinades a ser un regal. I a mi m'agrada això, m'agrada que mentre s'està vivint del Tebre Dansa, i que se senti que hi ha com un regal. Ja la gent, els participants, ja m'ho estan dient ara mateix. Gràcies, Roberto, per aquest regal. Dic, gràcies a vosaltres perquè és una cosa que ens fem mutu. Però jo sé que en el temps això és l'objectiu del Tebre Dansa, que la gent ho celebre com un regal que ve de la gent de fora, que és un regal que dona la gent d'aquí cap allà, que és mutu i que tothom al final acaba disfrutant-ho. Perquè em sembla que és això el que necessitem fer. I em sembla que és ahir on dono la força i d'on surt la força per a crear tot això. De viure la vida, per lo menos per un instant, per 2 setmanes, viure la vida com desitjaríem que fos. Saying, drink this lovely Molly, let the bottle glass flow. 10 guineas I will wager that married we ne'er shall be. desert i com costa acceptar i
fàcil que és regnar en aquest desert. Comptarem estrelles, renegarem del temps passat, jurarem en va, ens deixarem de saludar. Fàcil que és fingir i aprendre a dir que sí en aquest món tan cruel, i com costa acceptar i aprendre a oblidar que fàcil que és regnar en aquest desert.